Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. De què tractarà principalment aquest episodi sobre Mesopotàmia? La resposta correcta és: explorarà la vida quotidiana, l'organització social, el poder i les creences. Quines dues funcions principals tenia el rei a Mesopotàmia? La resposta correcta és: governava des del palau i era el summe sacerdot. Qui formava part de l'aristocràcia mesopotàmica? La resposta correcta és: la família reial i els nobles, grans propietaris de terres. Quina era la funció principal dels escribes a Mesopotàmia? La resposta correcta és: registraven impostos, lleis i informació, ja que sabien escriure. Quina era la base de l'economia mesopotàmica i quin era el seu paper? La resposta correcta és: els camperols que llauraven terres i pagaven amb collites. Quina diferència hi havia entre la feina dels artesans i els comerciants? La resposta correcta és: els artesans creaven objectes, els comerciants intercanviaven productes. Quina era la situació de les dones i els esclaus a Mesopotàmia? La resposta correcta és: les dones sotmeses a l'home, els esclaus no tenien drets. Què significa que els mesopotàmics fossin politeistes? La resposta correcta és: creien en molts déus, cadascun amb un aspecte de la natura. Quina importància tenien els temples per als mesopotàmics? La resposta correcta és: eren les cases dels déus a la terra per a ofrenes i rituals. Quins dos elements arquitectònics clau van inventar els mesopotàmics? La resposta correcta és: l'arc i la volta. Quina era la construcció més famosa de Mesopotàmia i per a què servia? La resposta correcta és: els zigurats, torres escalonades per a santuari i observatori. Quines tres característiques feien famosa la ciutat de Babilònia? La resposta correcta és: grans muralles, porta d'Ishtar i els jardins penjats. Has acabat el qüestionari del capítol 3. Continua amb el següent capítol o torna a veure el vídeo d'aquest tema.